Vine al Parc Astronòmic Montsec i submergeix-te amb nosaltres en la immensitat de l'univers. A través del cel del Montsec, declarat per la UNESCO com un dels 10 millors del món per la contemplació dels estels. Viu les intenses sensacions que ens ofereix l'excepcional Ull del Montsec, únic planetari digital del món que combina el sistema de projecció 3D Full Dome amb cúpula completa, on podràs gaudir de l'espai i de sessions de cinema didàctic tant per nens com per adults. El planetari 3D permet l'observació de l'univers en directe, amb l'obertura completa de la cúpula, deixant-nos una vista única de l'espectacular cel del Montsec. Apropa't a Júpiter. Viatja per Saturn i contempla la Via Làctea a través dels nostres telescopis, entre ells el primer observatori aula d'Europa. A més, podràs fer un recorregut des de l'origen de l'univers fins al sistema solar, visitant l'exposició permanent del Parc Astronòmic Montsec. Visita'ns al Parc Astronòmic Montsec. Obre els ulls, deixa't endur i descobreix l'univers.